Tenim un problema important, a més. La gent no ens pot trobar. Si hi ha gent que veu una candidatura, evidentment en els pobles, sobretot el casc urbà, normalment ens sol reconèixer, ens sol conèixer a nosaltres, no? Però n'hi ha molta gent que no. Jo vinc d'un poble que la gent el poble són 4 o 5.000, però el que és la playa són 10.000 i no ens coneixen, no coneixen a les persones. Con lo qual, si volen saber de nosaltres, si busquen a internet i no ens troben, tenim un problema. No ens poden conèixer i no poden saber ni la nostra biografia, ni la nostra experiència, ni la nostra professionalitat. La trajectòria, les iniciatives, les propostes que tenim, etc. Con lo qual, si no tenim un perfil en LinkedIn, si no tenim un perfil en Twitter, si no tenim un perfil en Facebook, no digo que ahora, no digo que mañana que es Domingo de Ramos, pero el lunes hay que hacerlo. Si es que sí, ¿es bueno o es malo? Si és que no, com comentaris negatius del que fem, del partit, evidentment, a veure, del partit nostre tenim que tindre comentaris negatius i positius, i això és normal, però tenim que intentar que els del poble siguin el més positius possibles, d'acord? Les iniciatives, el nostre entorn, imatges que ofereixen una imatge errònia distorsionada de nosaltres, perquè n'hi ha periodistes digitals, etc., que s'encarreguen de malfer la nostra imatge, de desprestigiar la nostra imatge, de crear imatges, vídeos, etc., que afecten a la nostra imatge, d'acord? I això n'hi ha que treballar-se perquè no podem evitar que isque, perquè trolls hay en tots els laus, però n'hi ha que intentar que això aparegui el més impossible de la primera fulla de Google, d'acord? No té comunicació i no té ningú altre, que és el tu a tu. O sigui, algú ens pregunta alguna cosa, podem reaccionar. Algú opine alguna cosa i podem contestar. Algú ens critique alguna cosa i podem, no al millor convèncer, però donar-li la nostra versió de lo que aquesta persona està criticant. Perquè a vegades al millor ha entès mal una política o una notícia o un algo i nosaltres per almenys podem donar el nostre punt de vista, però si no fem cas i no li contestem, dirà, si lo han dicho y encima no contesta, quien calla otorga, ¿no? Y ya está. Y així se queda amunt, pitjor. ¿De acuerdo? Tots els partits polítics, tots, tenen Facebook, YouTube, Instagram, Twitter, però per a què? Per a soltar els seus eslògans i punt? Se suposa que és per escoltar la gent i per nutrir-se de lo que la gent ens demana i per escoltar el que la gent vol. És igual que si anem pel carrer i la gent ens demana coses, sempre prenem alguna nota o ens quedem, doncs ho miraré i tal. En les redes socials igual, no es simplemente soltar y lo que me digan por un oído mientras por el otro me sale. És important sempre atendre les peticions i les preguntes que ens fan. La majoria de partits polítics se dediquen a això. Lanzar mensajes propagandísticos, que está bien. Criticar al adversari, vale. Crear hashtags para conseguir followers y ser trending topic, está muy bien. Nosotros somos los mejores, los más guays, los más guapos, los más altos, los más trabajadores, los más cumplidores. Los otros son los más malos del mundo mundial. Pero claro, es que hemos olvidado de conversar. Es que hemos olvidado de que la gent ens està demanant coses i estem ignorant-los. És que la gent en Twitter utilitza el hashtag del nostre municipi i nosaltres ni ens fixem que la gent està dient en el nostre municipi. Està molt bé lo dels hashtags, que ara veurem, de palabras clave y entre todos y somos ciudadanos, estas cosas que se creen, ¿no? Pero quan ens presentem a un municipi, som els candidats del nostre municipi, lo lògic, intentar és veure el que la gent parla del nostre municipi i buscar sempre la paraula clau en el nostre municipi. N'hi ha ferramentes per això, vull dir que això no n'hi ha que fer un màster per saber-ho. Con lo qual és fàcil saber el que la gent diu en el nostre municipi, sigui de política, de deportes, de cultura i tal, o si algú critica alguna cosa, que potser no és algú ni és polític ni res, és un del poble i diu, jolín, me n'he anat a la platja, està de bruta, o me n'he anat al carrer tal, i tota la cera a trencar, i fa 2 setmanes que va ploure, va caure la del pulpo, i això no ho van arreglar. Vull dir, si això ho escoltem d'un veí, dic, ostres, no mos hem... Així falla alguna cosa. Per això tenim la briga d'obres, o tenim XXX, però si no ho sabem, no podem solventar-ho. Con lo qual, això, o bé el partit o bé els candidats tenen que estar pendents d'aquestes coses. Primera, para contestar, decir, oye, acabamos de ver lo que has puesto. Vamos a ver de resolverlo cuanto antes y en cuanto tengamos una solución, te lo digo. Pero está criticando algo de nuestro pueblo
estiguem en el govern o no, però tenim que interessar-nos per això. I si li contestem ja, la leche. ¿Vale? Essencial, la credibilitat. Antes ho hem dit en diverses ponències, la credibilitat és primordial. Creïble total, Muy creïble. Sí. Jo crec que això va ser un antes i un després en la comunicació del president del govern. Lamentablement, així se va colar, bueno, increïble. Això demostra un aport, falta de recursos, falta de tindre ferramentes per explicar les coses, falta de proximitat, falta d'atenció, falta de voler resoldre, d'escoltar, de donar solucions, falta de tot. No pot ser. A més, por per part dels periodistes, perquè si no la tingueren, sabrien els altres coses. Ja, però... Amiga, és que no és una por, són unes quantes. Vale? Però això diu molt, aquesta imatge, això és que a nivell, que qualsevol, vamos, això ho veuen als Estats Units i diuen, bueno, menudo país del president del gobierno ahí en una pantallita. Vale? Això diu molt, la credibilitat en això la trenques, ja pots dir, escoltar, parlar, que t'entrevisten en tots els canals, dona igual, és que així ja ho has demostrat tot.